En algun moment de la nostra vida hem perdut alguna cosa per la que sentíem un afecte especial. Una joguina, una feina, una ciutat. Però res és comparable a perdre un ésser estimat. El pare, la mare, un fill, un company. La seva absència produeix en nosaltres un buit difícil de tornar a omplir. Però tanmateix, la vida segueix i tard o d'hora tornarà a entrar la llum per la nostra finestra. Benvinguts, amics. Soc Alicia Catalán. Rebeu la meva salutació més cordial des d'aquest espai radiofònic. El sol tornarà a sortir. Avui vinc amb el ferm propòsit d'animar-te i orientar-te. I ho faig des de la meva trista experiència. Per als que, com jo, heu tingut la pèrdua d'un espòs, d'una esposa o algun altre tipus de pèrdua que requereixi realitzar un dol de forma positiva. Encara que estigueu passant pel pitjor moment, desitjo que trobeu algú que us pugui entendre, com jo mateixa, que he passat l'experiència de la mort del meu marit. En el meu pas per la vida m'he trobat en el mateix punt en què estàs tu ara, en la mateixa situació, amb la diferència de dies, setmanes, mesos, donant-nos compte de les esgarrapades que produeix el dolor i el gran que resulta el pes de la llosa de la separació i la solitud. Amb la meva experiència i els consells amables i professionals dels psicòlegs, consellers espirituals i gent que han passat per circumstàncies doloroses, procurarem apropar-nos, donar-nos consol, aconseguir tenir esperança en una vida millor aquí, ser amables amb nosaltres mateixos, tenir idees, fer projectes i dins d'aquests projectes que estigui el moment de la nostra trobada a les zones per ocupar un espai de la teva vida i arribar a conèixer-nos intercanviant experiències. Quan l'ésser estimat desapareix, et trobes amb la paraula vidu o vídua. A partir d'aquest moment serà aquest el títol amb el qual et coneixeran. Fins ara eres l'esposa o el marit, però ara ets tu el vidu d'algú que ja no hi és. Això produeix en la teva ment un gran impacte, canvia la teva percepció de la vida i cada vegada que la sents et retorna a la vivència anterior, al record, a l'amargor de la separació. Les primeres vegades que amb aquesta paraula et cataloguen, et paralitzes, t'omple d'estupor i d'una gran tristesa. Hi ha moments en què fins i tot et desorientes. Doncs és a tu, sí, a tu, a qui s'estan dirigint. Alguna vegada tu havies fet servir aquest qualificatiu, fins i tot ho havies escoltat com un signe de respecte al dirigir-se a algú. Però ara que ets tu qui rep aquest tracte de respecte, estaràs d'acord amb mi que si estàs en condicions i te n'adones realment compte, et produeix mareig i es repeteixes a cada vegada. No puc ser jo la protagonista d'aquest drama. Al programa anterior vam fer referència al fet que la tristesa que segueix en la mort d'algú tan proper i estimat és l'experiència emocional més profunda de totes. Arribes a pensar que no és possible fer-te la idea del comiat, però pel teu bé i pel de la teva família et dic que l'has de procurar. Doncs a més tens, o sigui, tenim, un gran aliat al nostre favor, que és el pas dels dies. Déu, el nostre creador, coneixedor del nostre cos i de la nostra ment, ens va donar dues coses perquè poguéssim seguir vivint. La primera és la nostra incapacitat per conèixer el futur. Quin gran regal, ple de misericòrdia per part del creador. I la segona és el pas del temps, que tot ho va curant i cicatritzant. En els teus dies baixos d'ànim et podràs veure sense forces, amb defectes, estar ansiosa, sentir-te irritada, desesperada. Però no oblidis que ara la teva vida, la teva salut, la teva recuperació és la major empresa per a tu en aquest món. Només tu, amb la teva actitud, pots evitar que la teva salut vagi en decadència. Hi ha moltes persones que t'aprecien, admiren i valoren. M'agradaria que sempre que puguis recordis que aconseguir ser feliç no és una ofensa per a qui se'n va anar. Si et volia bé, estarà ben content d'haver de lluitar per aconseguir ser de nou la persona amb la qual ell va conviure.
La felicitat no és aconseguir un cel sense tempestes. Ser feliç és trobar la força en aquest cel, en les batalles, en el perdó. Seguretat a la llotja de la por. Reflexiona sobre la tristesa, aprendre lliçons dels fracassos i finalment reconèixer que val la pena viure, que la vida, malgrat les tristeses, és un present, un regal. Comptem avui també amb la presència de la nostra psicòloga de capçalera. Benvinguda, Carol. Hola, Alicia, com estàs? Molt bé. Al programa anterior ens vas parlar del dol i com aconseguir guarir bé les nostres cicatrius. Ens agradaria que avui ens donessis algun suggeriment de com encarar el dol. Esmentàvem en el programa anterior que la viduïtat és un altre cicle vital pel qual algunes persones hem hagut de travessar. Exacte. La viduïtat és una altra etapa i vol dir un altre tipus de dificultats, altres lluites, però també un altre tipus d'objectius que hem de complir. D'altra banda, depèn com ho processem, depèn com ho portem, depèn de com hagi sigut la nostra relació amb aquesta persona que ja no hi és, com ho afrontarem. Depèn del grau de dependència que hàgim tingut amb aquesta persona, ho afrontarem d'una manera o d'una altra. A la nostra adolescència, el grup d'amics era importantíssim, i a la joventut també, especialment en l'època de la maternitat, compartint amb altres mares els nostres esforços, inquietuds, esperances i fins i tot els problemes. Ens feia més lleugera la circumstància. Mentre esperaves a la porta del col·legi, la sortida dels nens o al parc mentre jugaven, compartíem els mateixos problemes amb altres mares i al compartir-los semblava que trobaves la sortida a algunes de les teves inquietuds. Ens feia suportable i normal l'època de la vida en què estàvem. Ara és una altra època en què hauríem d'unir les nostres mans amb altres persones que estan en les mateixes circumstàncies que nosaltres, oi? Exacte, i tant que sí. I el grup com a tal ajuda no solament a sentir-se identificat, sinó a més aporta aquest recolzament emocional que tots d'alguna manera necessitem i més en aquest moment. Altres persones per la qual hagin passat per aquestes mateixes circumstàncies en donaran a nosaltres aquell punt de vista que potser en aquell moment no ho veiem. Per tant, penso jo i penso que hauríem de pensar tots. Si ells han pogut passar per aquesta situació i per aquestes circumstàncies, per què nosaltres no ho podríem fer? Estic d'acord. Podem ajudar o ser ajudats. Buscar i donar solidaritat. Amistat veritable. Comença per ser amable amb tu i ensenya als altres a estimar-se. Cuida't molt, reforça la teva salut i recorda, Jesús t'entén, acudeix a ell. Agraeix a Déu cada matí pel miracle que és la vida. Parlo de nou de la felicitat, encara que aquestes paraules no li trobis sentit en aquest moment. No tinguis por als teus sentiments. Ser feliç és tenir coratge, besar els fills, mimar els nets,
tenir moments de xerrades amb els amics. Desitjo que la teva vida es torni un jardí en el que trobis un altre cop oportunitats per estar feliç. Que en els teus hiverns siguis amant de la saviesa i que aquesta et porti a Jesús, qui també va saber el que és plorar. Recordes? Ell també va plorar pel seu amic Llàtzer. Al veure't en la profunditat de la tristesa, el seu cor compassiu posarà en la teva ment el consol que només ell sap i pot donar. Posa-la a prova. Gràcies, Carol, pels teus consells i gràcies a tots vosaltres per acompanyar-me. Us espero en el proper programa. Fins aviat. Si has tingut una pèrdua que ha estripat el teu cor, volem acostar-nos a tu perquè compartim les nostres experiències. Et convidem a acostar-nos amb Alicia Catalán a la finestra del futur per veure que darrere dels finestrons pot tornar a brillar la llum.